En un discurs en un tot directe i proper, Francina Armengol va fer balanç de l'any i va recordar les actuacions fetes pel govern aquests mesos, com la renda mínima, l'augment del professorat en educació o el retorn de la targeta sanitària. També va destacar el caràcter dialogant del nou executiu. En 6 mesos hi ha una nova forma de governar. Han canviat la forma de fer política perquè tu així ho vares demanar. I ho han fet en 3 principis: diàleg, participació i negociació. Per al 2016, Armengol prioritza l'ocupació. Mantenint el turisme com a motor econòmic, la presidenta aposta per complementar aquesta indústria i millorar el model productiu per tal d'augmentar els llocs de feina. El més important és la feina, i per això hem de treballar, perquè la gent jove en trobi, perquè els majors la recuperin, perquè el gruix de la nostra societat arribi bé a final de mes. L'altre gran repte per al 2016 és aconseguir un millor finançament autonòmic. La presidenta va recordar els 322 milions aconseguits enguany, però afirma que continuaran reclamant els doblers pendents i un tracte igualitari amb la península. Necessitem treballar per un nou model de finançament que ens permeti millor educació, millor sanitat, més recursos per infraestructures, recursos per innovar i per ser més productius i competitius. Armengol també va proposar per l'any que començarà un gran pacte social i polític per l'educació.